benvinguts tots a l'acte de la Gambarrada. Volem començar aquest acte de la Festa Major d'enguany amb un record per a les víctimes dels darrers atemptats i les seves famílies. Aquest acte és una expressió col·lectiva de la defensa dels nostres valors i llibertats socials. Cap persona ni cap acció han de fer canviar el nostre model de convivència basat en la llibertat, la igualtat i el respecte a la diversitat. Esperem que gaudiu d'aquest acte amb nosaltres i que continuem aquesta Festa Major. Per tant, comencem la Gambarrada. Us recordem com funciona tot això. Cabrils és un poble gastronòmic i en la nostra Festa Major no podia faltar-hi un acte amb un bon tiberi. Tenim vermuts populars, com el d'avui, les xocolatades, les gelatades, els esmorzars, els dinars populars, la famosa mostra, que enguany fa 30 anys, però tenim un festí molt més luxós. Què millor que les gambes, un producte imprescindible en qualsevol àpat assenyalat. Però perquè no ens titllin de pijos els pobles veïns, com cada any, us les menjareu amb les mans, ràpid i, si voleu, amb la boca oberta. Pels que no coneixeu les normes del concurs, us fem saber que els participants disposaran d'un minut per menjar tantes gambes com pugui. Això sí, només han de quedar els caps. Si algú es vol menjar la closca, ja és cosa seva. Ara bé, mastegueu bé i no us ennuegueu, que no volem cap ensurt. Per tal que els participants puguin menjar amb la màxima comoditat, farem grups de 8 persones. Cada participant tindrà 8 gambes inicials en un plat i si s'acaben, podran agafant de les gambes que té el plat del davant. Perquè les gambes siguin comptades, caldrà que en quedi el cap i si deixeu la closca, que estigui ben buida. Si trobem carn, serà descomptada. El concurs està dividit en dues categories, que ja us heu anat inscrivint, una per a menors de 14 anys i l'altra a partir dels 15. Guanyarà el concurs el participant de cada categoria que es mengi més gambes en el minut que sonarà tot seguit.